Vox ha volgut treure l'estigma de refugi d'ultres, però la realitat els traeix. La majoria de quadres del partit tenen un passat vinculat a organitzacions ultradretanes o feixistes que s'han acabat diluint en Vox, com Jorge Buixader, ara eurodiputat de Vox a Brussel·les. Jordi Borràs s'ha dedicat a desemmascarar-los. Trobem aquí un personatge que vaig poder retratar aquell dia, que es diu Jorge Buixader Villalba, no? Que de fet està a l'executiva de Vox a Catalunya. Si anem enrere i busquem una mica, trobem que el senyor Buixader havia estat el candidat número 7 a les eleccions al Parlament de Catalunya l'any 95 per Tarragona, per Falange Espanyola i de les Jons. Frente al bloque reaccionario del PP, Ciudadanos y Vox, no pasará, ¿no? Reivindicando también la consigna que ya nuestros abuelos y bisabuelos tuvieron que utilizar cuando se enfrentaban también al avance del fascismo en el Estado español. Un grup d'estudiants andalusos es preparen per la manifestació contra el feixisme i pel manteniment dels drets socials assolits fins ara. Consideren aquest moment com a especialment delicat, de decadència del sistema del benestar que l'extrema dreta vol aprofitar.